L'acusat d'apunyalar un jove durant una discussió per una plaça d'aparcament a Palma accepta una pena de 5 anys de presó. També haurà de pagar 15.000 euros de multa. Avui ha arribat un acord amb la víctima que li va permetre rebaixar la pena de 7 anys que li demanaven inicialment. Els fets van tenir lloc al polígon de Llevant el passat mes de juny i l'acusat està a presó des de llavors. Avui, davant el jutge, ha dit que no tenia intenció d'acabar amb la vida del jove i que només volia causar-li ferides greus.